Bon dia. Avui hem entrevistat a la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, i ella ha explicat coses molt interessants. Ara us deixarem l'entrevista, però abans vull explicar-vos qui és Carme Forcadell. Carme Forcadell era presidenta de l'ANC, seguidament es va sumar a Junts pel Sí i va acabar sent la presidenta del Parlament. També va ser diputada d'Esquerra Republicana i va acabar anant a la presó pel procés de l'1 d'octubre. Esperem que us agradi molt l'entrevista. Gràcies per acompanyar-nos avui. Com està? Bé, estic bé. Si no entrem en detalls, bé. Abans de començar, li vull agrair que hagi acceptat aquesta petició d'entrevista. Gràcies també a tu per fer, no?, per tenir un canal i amb 15 anys, crec que és un mèrit i està molt bé que hi hagi nois i noies joves amb aquesta iniciativa. Moltes gràcies. En quin moment vostè i per què fa el salt a la política? Bé, de fet, per mi, jo entenc la política, no només política institucional, que tu et refereixes a quin moment vaig decidir doncs, presentar-me a la llista de Junts pel Sí i ser president del Parlament. Jo crec que la política no només es fa des de les institucions, des del Parlament o des del govern o des dels ajuntaments. Jo crec que jo entenc la política d'una manera molt àmplia, en el sentit de fer política vol dir treballar per transformar, millorar la societat amb la que vius. I crec que la política es pot fer des de molts llocs, no només des de les institucions. I jo, en aquest sentit, ja n'he fet des de fa molts anys, perquè jo, des de fa molts anys, que sóc membre de la Plataforma per la Llengua, que he estat a la Comissió de la Dignitat, a la Plataforma pel Dret a Decidir, després a l'Assemblea Nacional Catalana. Per tant, he fet política no des de les institucions i el fet que després em presentés a la llista de Junts pel Sí a l'any 2015, que suposo que és el que et refereixes, em va demanar en aquell moment el president d'Esquerra Republicana, l'Oriol Junqueras, i en aquell moment també el president de la Generalitat, el president Mas. Per tant, després d'això que ha passat del 2017, referèndum, com creu vostè que Catalunya ha d'arribar o com creu que serà un estat independent, Catalunya? Home, jo crec que hi arribarà, és a dir, que serà molt més complicat del que pensàvem, perquè nosaltres ho vam intentar l'1 d'octubre i no va sortir bé, però jo crec que al llarg de la història ho hem intentat diverses vegades, però jo crec que ara hi ha més gent més convençuda que mai. Crec que ara hi ha molta més gent que abans, és a dir, crec que és en el moment de la història que hi ha més gent independentista que mai, malgrat que potser no tots vagin a votar perquè estan enfadats amb els partits polítics, perquè estan decebuts, perquè estan desil·lusionats, però crec que hi ha més persones que volen la independència del nostre país, perquè la independència no és un fi en si mateixa, és un mitjà per tenir un país millor, una vida millor, perquè totes les persones visquessin millor. I jo crec que, efectivament, l'objectiu és exercir el dret a l'autodeterminació i votar, perquè, com a qualsevol país, els ciutadans han de decidir el futur d'aquest país. I crec que sí, que serà possible. I creu que Puigdemont en aquell moment hauria d'haver tirat endavant la proclamació d'independència i no fer-se enrere? És que saps el que passa? Que això ara, a pilota passada, és molt fàcil dir-ho, però clar, jo estic convençuda que en aquell moment el president Puigdemont va fer el que creia més convenient per al país, no només ell, sinó tots els membres del govern, perquè clar, ells tenien la informació i suposo que d'acord amb la informació que tenien van actuar. Per tant, clar, sense tenir la informació, sense estar en aquell moment sense ser ells, és molt difícil dir el que hauria hagut de fer, no? Clar, evidentment molta gent diu ho teníem a tocar, si s'hagués fet ens n'haguéssim sortit, però realment no ho sabem. Clar.
quina creu que és la solució del conflicte de Catalunya-Espanya? Creu que amb la taula de diàleg ja es pot solucionar, amb l'amnistia es pot solucionar? Quina creu que és la solució? No, l'amnistia no és la solució. És a dir, l'amnistia és el punt de partida. La solució del conflicte és exercir el dret d'autodeterminació, és a dir, que els catalans i catalanes poguéssim decidir el nostre futur. Perquè el conflicte el tenim precisament per això, perquè no podem decidir el nostre futur, perquè no hem decidit si volem o no formar part de l'estat espanyol. Això és el que ho hem de decidir. Llavors, el conflicte es resoldrà quan nosaltres decidim això, que no sabem quin serà el resultat, però quan decidim es resoldrà. El que passa és que l'amnistia és el punt de partida, perquè hi ha una repressió molt forta i nosaltres el que volem és, el punt de partida és acabar amb la repressió perquè totes les persones lliurement puguem decidir el futur. Però no és, o sigui, l'amnistia no és la solució. L'amnistia és el punt de partida per acabar amb aquesta terrible repressió que afecta a tantes persones i a tants joves del nostre país, perquè van ser els que majoritàriament van sortir a protestar després de la nostra sentència i, a més, és molt d'agrair. Per tant, l'amnistia és perquè totes aquestes persones puguin tenir una vida normal. Presidenta, com va viure vostè l'any 2017 amb tot el que va passar? Pues amb molta responsabilitat, amb molt patiment i realment angoixa, no? És a dir, perquè no sabies què passaria l'endemà. Era un moment de tenir molta responsabilitat, era un moment molt important, era un moment clau, però també estaves patint molt per tota la situació, per tota la repressió que veies que acabaria passant, no? Evidentment, però mai ens vam imaginar que fos tan dura, no? ni tan salvatge la repressió. Pensàvem que hi hauria repressió, però no que arribaria a l'extrem que va arribar. Llavors van haver-hi polítics que van decidir anar a l'exili, van haver-hi que van anar a presó. Per què decideix vostè no anar a l'exili, tot i el risc que suposava entrar a presó? Perquè jo em volia quedar aquí, amb la gent, amb el país, amb la meva família, i jo la presó la vaig viure, evidentment, va ser molt dur, però la vaig veure com un pas més en aquest camí, no?, d'alliberament nacional, en aquest camí de la independència. La presó era com un pas més, no? Llavors, cadascú va prendre la decisió personal que pensava que podia ajudar més al seu país. No? Uns van considerar que s'ajudava més des de la presó i els altres des de l'exili. Això van ser decisions personals. I vostè tenia alguna esperança de que al final no acabaria entrant a presó, com ha passat tot això del 2017, el referèndum, proclamació d'independència? Tenia alguna esperança de que al final no acabés passant res? No, evidentment, jo no pensava que entraria a la presó. És a dir, jo el que pensava era, en tot cas, que m'inhabilitaria, deixaria de ser presidenta, però això tant m'era, vull dir, era una cosa que ja estava. Diguéssim, ja ho teníem present, que ens podrien inhabilitar, que ens multarien, però mai pensàvem que entrarien a la presó, especialment en el meu cas, perquè jo era presidenta del Parlament, no? I s'entén que en un Parlament democràtic s'ha de poder parlar de tot. Absolutament de tot. En un Parlament democràtic del món es pot parlar de tot. I clar, i de fet el que vam fer va ser parlar i votar. Nosaltres l'únic que va fer el Parlament de Catalunya va ser exercir la sobirania, parlar i votar. I clar, no imaginàvem que per exercir aquest dret, la llibertat d'expressió, entraríem a la presó, evidentment. I jo no m'ho pensava, ni els advocats s'ho pensaven. És a dir, evidentment que després tots els advocats ens han dit que mai s'imaginaven tota la repressió ni com van anar les coses, perquè sempre diuen que tot el que van estudiar a la facultat en el nostre procés no els ha servit. Però evidentment no imaginàvem que en el cas d'un Parlament es pogués entrar a la presó de cap de les maneres. I com ens hem d'imaginar la vida a la presó? Com és la vida a presó i també si va fer amigues allà dins? A veure... Vaig conèixer moltes noies, no? Amigues, amigues, és molt difícil fer-ne a la presó perquè realment estàs en una situació molt dura, però sí que vaig conèixer alguna noia. O sigui, l'amistat que tens a la presó moltes vegades és més solidaritat, suport, eh? És a dir,
no s'entén. L'amistat a la presó és diferent de l'amistat que tu pugues tenir amb les teves amigues de tota la vida o amb les persones que coneixes després, no? Nosaltres sí que teníem solidaritat, sí que vam establir una sororitat entre dones, vam tenir molta companyonia, lluitar juntes i vam aconseguir moltes coses. I estic en contacte amb un parell de dones, però que ja han sortit de la presó, perquè quan estàs a la presó no et poden trucar des de fora, només la família està molt controlat i, per tant, tu no pots trucar ni ella et pot trucar a tu normalment, no? Llavors, quan estan dins és molt difícil mantenir contactes si no les vas a veure personalment o si no és a través d'un familiar o a través d'algú que treballi a la presó. Però jo sí que mantinc contacte amb dues noies que ja han sortit de la presó. I quan va sortir de la presó, què és el primer que volia fer? El primer que volia fer era estar amb la meva família, evidentment. Era el primer que volia fer. Tenia moltes ganes d'abraçar en llibertat a tota la meva família i a tots els meus amics. I això crec que qualsevol persona que està a la presó, el primer que vol quan surt, té moltes ganes d'estar doncs, amb els fills, amb els pares, no? amb els avis. Jo, en el meu cas, amb els nets, perquè tenia dos nets molt petits, un que va néixer quan jo estava a la presó i per tant, tenia moltes ganes d'estar també amb ells. Què els hi diria vostè a la gent que ja no creu en el paper dels polítics per explorar la independència, perquè hi ha gent que ja s'ha cansat, diguem, no? De que van votar el dia 1 d'octubre, no se'ls va fer cas, diguem, no es va aconseguir l'objectiu. Per tant, què els hi diria vostè a la gent que ja no... Que ja... No, jo... Jo els diria que els entenc, és a dir, entenc el desencís, entenc el desencant, entenc que estiguin decebuts, però també els diria que quan més hem avançat com a país és quan hem anat junts, és a dir, la societat civil, les institucions i els partits polítics. Quan hem avançat més nacionalment ha sigut quan en aquests moments d'unitat. Per exemple, vam avançar molt, encara que ara ens sembla una ridícula, no? El 2010, quan tota la societat civil, tots els partits polítics i les institucions es van posar a defensar l'Estatut, que després no va ser, no? Encara que ara ens sembla ridícul, 13 anys després, no? Però recordem-ho. Doncs vam avançar moltíssim. Es va fer un salt molt important, que és el que ens ha portat a la situació que estem ara. Llavors, l'any 2017, que també vam anar junts, vam avançar moltíssim. És a dir, per tant, sí que ho entenc, que estiguem desencissats, que estiguem desil·lusionats, però també els dic que els moments que hem avançat com a país és quan hem anat junts i que hem de recuperar aquesta unitat entre les institucions, els partits polítics i la societat civil. I jo crec que si aconseguim aquesta amnistia i després veiem l'horitzó del dret a l'autodeterminació, aquesta unitat es podrà tornar a produir perquè es tornarà a, diguéssim, a recuperar aquesta il·lusió, no? La gent té il·lusió quan ho veu possible, quan ho veu a la vora. I, per tant, crec que ara és possible tornar a il·lusionar si veiem que és possible, jo crec que ho és, pressionar per poder exercir el dret d'autodeterminació. Amb l'experiència que hem viscut ja de l'any 2017, empresonament i exili, creu que hi ha líders polítics amb la mateixa voluntat de sacrifici actualment? No ho sé. Si tu els ho preguntes individualment, tots et diuen que sí, eh? Perquè jo els ho he preguntat, no? Alguns d'ells, escolta, sabem que... És a dir, això ho hem de reactivar, això, i hem de tornar a això, no? I et diuen que sí, no? Ara, quan arriba el moment és molt difícil això saber-ho. Jo vull creure que sí, diguem-ho així, vull creure que sí. I vostè era presidenta de l'ANC i l'ANC sempre s'ha mostrat una proposta més radical que els partits polítics. Per què vostè escolleix Esquerra Republicana? Per què escollo Esquerra Republicana? Exacte. Jo escollo Esquerra Republicana perquè sóc d'esquerres, perquè sóc republicana i perquè sóc catalana
i perquè és un partit que té 92 anys d'història sense cap cas de corrupció i perquè és el partit del president Macià i del president Companys, que són, diguéssim, els dos presidents que ens han portat, diguéssim, bueno, que ens han fet arribar on som, no? El president Macià va ser el primer, després el president Companys, després malauradament va venir la guerra, però i per això, no? Perquè Esquerra representa els meus valors republicans, els meus valors feministes i els meus valors d'esquerres. És veritat que soc d'esquerres, que soc d'esquerra, però jo hi ha coses que no estic d'acord amb Esquerra, eh? És a dir, com també soc sòcia de l'Assemblea i no en tot estic d'acord amb l'Assemblea, perquè per mi tant Esquerra com l'Assemblea són eines, són instruments per aconseguir la independència. Creu que amb el govern d'Esquerra Republicana actualment, amb Pere Aragonès al capdavant, es podrà arribar a proclamar la independència? Home, jo crec que en aquests moments és molt difícil perquè en aquests moments hem d'aconseguir l'amnistia i hem d'aconseguir exercir el dret d'autodeterminació. S'han d'aconseguir les dues coses. Són dues fites molt importants, és a dir, però jo crec que si recuperéssim aquesta unitat, si recuperéssim realment aquesta unitat, aquesta força que teníem el 2017, evidentment que es podria aconseguir. El que passa que, evidentment, teòricament, el president Aragonès acaba el seu mandat, em sembla que és el febrer del 2025. No? Ens queda un any i escaig. Llavors, s'hauria de treballar molt. Eh? La veritat, s'hauria de treballar molt. Quan vam entrevistar la consellera Meritxell Budó, li vam preguntar que si ella creia en la taula de diàleg si arribaríem a la independència. No. Ella va respondre que no i que seria molt difícil que el Estat espanyol es volgués seure en una taula on es plantegés la possibilitat que Catalunya fos un estat independent. Vostè què en creu de les paraules de la consellera? Mira, jo crec que ara aquestes paraules pues queden desmentides, no? Perquè Junts pel Sí, que és el seu partit, està disposat a negociar, precisament, no? Està disposat a negociar el dret a l'autodeterminació, no? Llavors, evidentment, en tots els conflictes polítics que hi ha hagut al llarg de la història, qualsevol conflicte polític en qualsevol país del món s'ha acabat negociant. És a dir, no, només ho pots acabar negociant o de manera violenta. Com que la manera violenta no és la nostra, doncs s'ha de fer negociar. No? Llavors, és evident que la taula de negociació va tenir uns resultats, però jo crec que no es van saber explicar. Perquè, per exemple, es va aconseguir que per primera vegada el govern espanyol reconegués que hi havia un conflicte entre Catalunya i Espanya, perquè fins aquell moment havia dit que el conflicte era entre els catalans. Es va reconèixer això. Aquesta taula de diàleg, encara que no s'ha dit massa, va aconseguir els indults. Que és veritat que no és la solució, perquè nosaltres sempre hem volgut una amnistia. Sempre, per tothom. Però és un pas, és un petit pas. Després es va aconseguir derogar el delicte de sedició, amb la qual cosa això ha beneficiat també a moltes persones represaliades. I ara, a més, tornem a voler exercir el dret d'autodeterminació, no ens poden acusar de sedició, que era un delicte que comportava molts anys de presó. O sigui que, i això ho ha aconseguit la taula de diàleg. El que passa que jo crec que s'ha negociat en molta discreció, perquè precisament s'ha de negociar en molta discreció, perquè si no es negocia en discreció, les coses no surten. No surten i això s'ha vist. Llavors, s'han aconseguit coses, però jo crec que no s'han explicat prou i per això la gent pot pensar que la taula de diàleg no serveix per res. Però ara, precisament, el partit de la senyora Budó està negociant. Està fent el que feia Esquerra Republicana des de fa 4 anys. Quina durada li veu vostè a la legislatura d'Esquerra Republicana en solitari al govern de Generalitat? Home, jo crec que el govern, que el president Aragonès intentarà exhaurir la legislatura, que com deia abans, em sembla que és el febrer del 2025. Jo personalment crec que intentarà exhaurir la legislatura. Què en pensa del discurs de la diada de la presidenta de l'ANC, Dolors Feliu? Bé, jo com t'he dit abans,
Soc sòcia de l'ANC, però hi ha coses que no comparteixo i jo no comparteixo el fet de que es vulguin presentar a les eleccions. És a dir, de que es creï aquest quart espai independentista, perquè penso que dividirà encara més el vot independentista. És a dir, que el fraccionarà encara més i, per tant, aquest fraccionament ens donarà menys força. Jo crec que ja es va intentar, perquè Junts pel Sí, en definitiva, també va ser una idea de fer una llista conjunta. Passa que la CUP, la candidatura de l'Unitat Popular, no s'hi va voler sumar, però Convergència, Unió Democràtica, Esquerra, vull dir, van anar junts, no? I fins i tot em sembla que algun grup Endavant, algun grup sobiranista dels socialistes, o sigui, es va intentar fer una candidatura conjunta el 2015 i no vam guanyar. Pensàvem tenir majoria absoluta, vam guanyar, sí. Vam treure 62 diputats, la majoria absoluta són 68, no els vam treure. I es va fer aquesta. I en canvi, després, cada cop que hem anat separats, hem pren més vots. Cada cop que s'ha anat separat a les eleccions al Parlament de Catalunya, l'independentisme ha sumat més vots. Llavors, i també es va intentar fer aquesta candidatura conjunta amb unes eleccions municipals. Les últimes eleccions municipals, i no aquestes últimes, les anteriors, perdona, les del 2019, no les del 2023, es van fer candidatures de l'Assemblea. L'Assemblea va donar suport a candidatures i no van aconseguir absolutament res. Per tant, jo crec que si l'Assemblea es presenta a les eleccions, s'acabarà convertint, vulguis que no, en un altre espai, en un altre partit independentista, en un altre grup, digue-li com vulguis, i acabarà dividint el vot independentista. Sí, ara... I per això... És una cosa que no estic d'acord. Si ara el PSOE digués que no l'amnistia i s'ha acabat, Esquerra continuaria les negociacions? A veure, jo crec que el PSOE no pot dir que no l'amnistia, perquè és un acord que ja es va prendre per escollir a la presidenta de la mesa del Congrés. És a dir, la presidenta de la mesa del Congrés, ja quan es va elegir, ja hi havia l'acord. És a dir, un acord per elegir-la va ser que s'aprovaria aquesta llei d'amnistia, que a més és una llei d'amnistia que ja fa... Està al Congrés des de l'any 2021. Des de l'any 2021 hi ha una proposició de llei d'amnistia a la taula del Congrés. Per tant, ja està entrada. Només cal, en tot cas, canviar-la, modificar-la. Per tant, el PSOE no pot dir que no a l'amnistia perquè és una cosa que és un acord pres. És a dir, no és que s'hagi d'investir Sánchez i la condició sigui l'amnistia, no. L'acord de l'amnistia ja està pres. Per a investir Sánchez s'ha de fer alguna cosa més. S'ha de comprometre a resoldre el conflicte polític. I si no és així, Esquerra no el votarà. Vostè dona feta ja l'amnistia, dona per feta l'amnistia. A veure, feta, és a dir, serà complicat, que ja saps que no només el Partit Popular, no només l'extrema dreta, no només Vox, sinó també dins del mateix PSOE hi ha molta contestació. Però el que està clar és que s'hi han compromès. I el que està clar és que per l'aritmètica parlamentària el president Sánchez necessita els vots independentistes per ser president. Per tant, no, sé que costarà, sé que serà difícil, però sé que és possible. Sé que és possible. Perdona, ara tornem a la diada aquesta que hi ha hagut aquest 11 de setembre. Vostè l'any passat va anar a la diada, si no m'equivoco. Sí. Per què vostè va a la diada si el seu partit decideix no anar-hi? Bé, perquè jo, evidentment, jo ja t'he dit abans que era d'Esquerra, però que no estava d'acord amb el que diu Esquerra i, per tant, jo faig el que jo crec que he de fer, no el que diu Esquerra que he de fer. És a dir, no sempre coincideixo i amb aquest fet no vaig coincidir amb Esquerra. I, a més, em va saber
molt greu perquè vaig intentar convèncer-los perquè anessin a la manifestació i no me'n vaig sortir, però jo hi vaig anar perquè creia que s'hi havia d'anar, perquè jo crec que s'ha d'estar als carrers, que s'ha de sortir als carrers. I crec que l'11 de setembre és una data que s'ha d'estar al carrer, s'ha d'estar mobilitzat i s'ha d'estar reivindicant. I vaig intentar que Esquerra hi anés. Esquerra van decidir, per diverses raons, no anar-hi, però jo hi vaig anar, perquè evidentment jo soc una persona lliure, per sort. Crec que ja el meu partit pot decidir coses que si jo no em semblen correctes, jo no les faig. I crec que hauria de ser així totes les persones, no? A part de que dins de cada partit i dins d'Esquerra hi ha molta pluralitat i hi ha molta gent d'Esquerra que va anar a la manifestació l'any passat, molta, malgrat que el partit havia dit que no, perquè la gent, per sort, és lliure, no? I no fa sempre el que diuen els partits, fan el que ells creuen amb consciència que han de fer. Ara arribem a una part de l'entrevista, com ja l'he explicat abans, que es diu preguntes random. Són preguntes ràpides, fàcils de respondre, i començaré per la primera. Ens podria dir, malgrat el que va patir vostè, ens podria dir una cosa bona i una cosa dolenta de dins de la presó? Una cosa bona... Mira, una cosa bona era això que t'explicava, no? De la sororitat entre les dones. El que vam aprendre unes de les altres, el que vam treballar juntes i vam aconseguir molts avenços dins de la presó juntes. És a dir, et trobes que et donen suport malgrat que siguin dones molt diferents a tu. I una cosa dolenta era el menjar, per exemple. Què li agrada fer vostè en el seu temps lliure? A mi m'agrada molt viatjar. Molt. Què és el que més la motiva a seguir endavant? Bé, em motiva, mira, a mi em motiva molt sempre les injustícies. Em motiven molt, és a dir, quan veig una injustícia em rebel·lo. I com que el que estem patint a Catalunya, en qualsevol tema, no? Amb el finançament, amb el tema de la llengua, tot són injustícies i això em motiva molt a tirar endavant. I a més perquè vull la independència del meu país. I ara vostè que deia que una cosa dolenta de la presó era el menjar, segurament pensava en sortir de la presó i menjar la cosa que més li agradava. Per tant, quin és el seu menjar preferit? Bé, a mi m'agraden molt els espaguetis o vongole, que són espaguetis amb cloïsses. Evidentment, això a la presó, ni somiar-ho, no? O, per exemple, o pernil, per exemple, que és una cosa que és molt... allà no n'hi havia. I és igual, qualsevol cosa, no? Jo tinc espagueti o vongole, però qualsevol cosa, una bona truita amb patates, uns bons ous ferrats, és a dir, perquè allà tot el que feien, evidentment, cuidaven per a molta gent i era molt dolent, no? Quants idiomes parla vostè i quins? Jo parlo català, parlo castellà, parlo francès i parlo anglès. Vostè és més de mar o de muntanya? Mira, a mi m'agrada el mar i m'agrada la muntanya, m'agraden les dues coses. Saps el que passa? Que jo vaig néixer a un poble de les Terres de l'Ebre, que es diu Xerta, que és un poble que està al riu i que no està ni al mar ni a la muntanya, però està entremig. És a dir, està, diguéssim, a mitja hora del mar i a mitja hora de la muntanya. Llavors pots anar als ports, és molt fàcil anar als ports, és molt fàcil anar a Caro i és molt fàcil anar a l'Ampolla o anar a la Ràpita, perquè estem allà com a 35 minuts de cada lloc. Per tant, m'agraden les dues coses, la veritat. Quin és el seu lloc d'estiueig, presidenta? Jo normalment vaig a Xerta, vaig al meu poble, perquè allà hi ha la meva mare, hi viu el meu germà, també, i viuen cunyats, i la meva germana viu molt a la vora, que és Amposta. Per tant, normalment vaig a Xerta. Després faig viatges també, però el que no falla mai és anar a Xerta. Quin és el seu color preferit? El vermell. Després m'ha començat a agradar el groc també, però per raons més polítiques. Però els colors vermells, fucsis, aquests colors són els colors vius, són els meus preferits. La primera vegada que vostè es va veure el programa Polònia de TV3, es va veure identificada? Li va fer gràcia com l'imitaven? Sí, em va fer gràcia. L'accent no l'acabaven de trobar perquè tinc aquest accent de les Terres de l'Ebre, saps? I de vegades es confonien i feien un accent com de Lleida. Es confonien fent més bé l'accent, el feien més bé de Lleida que de les Terres de l'Ebre. Però sí, em feia gràcia i trobo que l'actriu que m'imitava
ho feia molt bé, sí. El vaig conèixer i li vaig dir, eh? M'agrada molt com m'imita, sí, sí, em feia gràcia, evidentment. A vegades alguna cosa t'empipava, com és normal, però em feia gràcia en general. Vostè té algun referent polític? El president Francesc Macià. Quin és el seu llibre preferit? El meu llibre preferit? Mira, a mi m'agradava molt un llibre que es diu Madame Bovary, que és un llibre sobre una dona, no? Parla, diguéssim, de la situació i de l'alliberament de la dona, però d'una dona, diguéssim, clàssica i de fa molts anys. Aquest és el meu llibre potser preferit, però després també m'agraden, per exemple, molt els autors suecs i noruecs, aquests que escriuen novel·la negra, també m'agraden molt. És diferent de l'altra literatura, però és molt entretingut. Ara, llegir m'agrada qualsevol cosa. Quin és el seu grup de música preferit? I hi ha aquí, en cap, també aquesta pregunta, quina també és la seva cançó preferida? Mira, ara m'agraden molts grups, és a dir, clar, evidentment, quan jo era jove, doncs era dels Rollings, era dels Beatles, era de tots aquests, no? Però ara m'agraden molt els grups, és igual, eh? Xarangos, Catarres, tots aquests m'agraden molt, eh? Tots, ara els Tiets, també, vull dir, que són grups molt frescos, molt nous, i m'agrada, vull dir, aquest tipus de cançó m'agrada molt, no? I després m'agrada molt el Bruce Springsteen, per exemple, és un, no? Llavors, quina cançó emblemàtica, no? Pues m'agradava molt, per exemple, Imagine del John Lennon, o m'agrada molt, per exemple, Born in the USA del Bruce Springsteen, és a dir, però són cançons aquestes ja molt conegudes, no? És a dir, així, cançó, m'agraden moltíssimes cançons, eh? És a dir, qualsevol, ara dels Catarres, perquè són molt fresques, molt, molt animades, no? I m'agraden també. Si vostè ara la truqués, per exemple, amb Inés Arrimadas o Anna Grau per sortir de festa, amb qui aniria? No, ni amb una ni amb l'altra. A veure, estic segura que això no passarà mai de la vida. Eh? Vull dir, mai de la vida em trucaran a mi, però si això passés, que no passarà mai ni amb una ni amb l'altra. Si vostè hagués de fer un cafè amb algú, amb qui ho faria? Amb el jutge Marchena o amb el jutge Llarena? En cap dels dos, espero. Espero no fer cap cafè en cap dels dos, no. Cap dels dos. Hi ha alguna cosa que li vulgui comentar a algú dels dos de com va anar el judici o alguna cosa d'aquestes, no? No tinc cap... No, perquè com que no escolten i van a la seva, és a dir, jo crec que no cal comentar-los res perquè no escolten. Van a pinyo fix i ells ja tenen... La idea ja és, però jo crec que ells ja sabien que ens condenarien abans del judici. És a dir, abans del judici, de la instrucció, ja ho sabien. Per tant, no val la pena. No faria cap cafè amb aquestes persones. De res, com més lluny, millor. Presidenta Forcadell, gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta entrevista de Freddy TV. Gràcies a tu, Marcel, i ja et dic, he estat molt a gust i crec que fas una molt bona feina, perquè això també ajuda a fer arribar la política als joves, i això és molt important perquè necessitem que els joves també s'interessin per la política.